bona tarda a tothom. Bon any, si algú no ens havíem vist encara en aquest faristol. Farem una valoració d'alguna qüestió del ple de demà, però també d'algunes qüestions que s'han comentat a la roda de premsa avui del govern i també d'alguna proposta que volin posar en marxa ja ciutadans en aquest primer període de sessions de, del Parlament d'aquesta legislatura. En primer lloc, i en aquesta línia també de propostes, vam dir eh, durant la campanya, vam insistir que un dels punts principals que volíem treballar en aquest primer període de sessions, especialment, seria fer un pacte eh, contra la corrupció entre tots els partits polítics que formen part d'aquesta cambra. I dit i fet, vam dir eh, que faríem aquesta proposta just quan comencés el període de sessions i l'hem feta. I no només l'hem feta, que ahir ja la presentàvem en roda de premsa, sinó que l'hem fet arribar ja als partits polítics, eh, i ho farem arribar durant aquesta setmana, setmana també, eh, ho vam dir, a la presidenta d'aquesta cambra, i la setmana que ve tenint en compte opinions, esmenes, propostes d'altres partits polítics, també tenim intenció de poder presentar-li en aquest cas el director de l'oficina antifrau perquè conegui que hi ha un grup parlamentari i que possiblement poden haver-hi més grups que en alguns temes ens hi posem d'acord per fer un pacte contra la corrupció política a Catalunya. Jo crec que és un tema que ha de sortir del curs polític, entès en positiu, és a dir, una de les propostes és que no es polititzin els casos de corrupció, que és una lacra, que és una xacra contra tota la política, contra tots els representants públics i també de la credibilitat d'aquests representants. I, per tant, aquest decàlegs de mesures, que vol ser el punt de partida que hem fet arribar, insisteixo, als altres partits, esperarem, esperarem uns dies, aviam quines són les reaccions, si hi ha esmenes, si hi ha voluntat d'esmenes, si hi ha voluntat de seure a la taula a parlar d'aquest tema i, lògicament, també ens proposem un calendari. Aquesta setmana que ve, com els deia, la nostra intenció és fer arribar també aquest pacte a l'oficina antifrau, però també volem deixar molt clar que el que no farem és permetre el silenci. I quan dic permetre és que si no es vol a les bones, en el sentit d'arribar a pactes, parlar d'aquests assumptes, nosaltres estem disposats també a que aquests punts, aquests pactes, es puguin convertir en una proposició de llei perquè s'hagi de votar en els sinus del Parlament. Per tant, no serveix el silenci, no serveix el mirar cap a un altre costat, perquè aquest pacte ja sigui un pacte entre partits, que és el que pretén Ciutadans, un pacte global entre partits polítics, ja sigui finalment amb una proposició de llei que s'haurà de votar i debatre al eh, Parlament de Catalunya, haurem de parlar. I jo crec que els ciutadans volen que tots els partits ens hi posem d'acord, sincerament, a treballar conjuntament i de la mà, sense posar el retrovisor, mirant endavant, però sobretot perquè la corrupció no sigui un dels principals problemes dels ciutadans de Catalunya. Que els ciutadans tinguin com a segon problema dels catalans els seus polítics jo crec que ho diu tot. I per tant, nosaltres estem disposats a canviar les coses. Esperem que els altres partits també ho estiguin. A aquest pacte també li fet arribar al president de la Generalitat. Recordin que durant el pacte d'investidura el president Mas es va, va agafar el guap, podríem dir, col·loquialment, i va, estava disposat a llegir-se aquesta proposta de pacte i aquests punts per intentar treballar comú, de forma comuna. Jo estic, eh, lògicament, a l'espera i estem a l'espera que el president Mas també, ja sigui eh, via política, via partit polític, via Convergència i Unió, ja sigui com a president, no només formi part, sinó que en també faci seu aquest pacte, evidentment amb les esmenes, amb les propostes que Convergència i Unió i el govern puguin fer i puguin esmenar, puguin posar pros en aquest pacte. Però el que no volem és que tinguem un altre cop una altra legislatura on el tema de la lluita contra la corrupció sigui aparcat i quan tinguem casos de corrupció comenci a ser un altre cop una arma per llançar-se pel cap entre partits polítics. Això no ens ho podem permetre més a, a Catalunya i per tant estem disposats a que això sigui una eina fonamental. Per tant, volem aquest pacte i si no es pacta ho farem com a proposició a llei si els partits polítics volen mirar cap a un altre costat i no lluitar contra els casos de corrupció a Catalunya. Eh, I comentant algunes de les qüestions banda... que ha sortit a la roda de premsa del govern, deia el portaveu i el, el govern avui, el, i, el, i el, en aquest cas el conseller de presidència, el senyor Oms, que venen embestides per part de Madrid, deia ell, contra Catalunya. No? I jo crec que realment les embestides venen contra les butxaques dels ciutadans per part d'aquells governs o d'aquelles comunitats autònomes, de l'Estat, dels ajuntaments, que són incapaços d'adequar els ingressos a les despeses. Les veritables embestides no venen ni de Madrid ni d'altres llocs d'Espanya. Les embestides les tenim en aquelles conselleries, en aquells governs, en aquells alcaldes, en aquells aquelles institucions que són incapaces d'adequar els ingressos a les despeses. I per tant, el que ha de fer el senyor Mas, en comptes de continuar amb el victimisme ja clàssic de Convergència i Unió, el que ha de fer és posar-se mans a la feina i veure com ens adequem a aquesta reducció de despesa i especialment despesa innecessària i no començar la casa per la taulada. En aquest país hem començat la casa per la taulada, tot Espanya s'ha retallat el sou als funcionaris, ara es congelaran les pensions, ens vam fer treballar i es ho vam fer treballar els ciutadans fins als 67 anys, però en canvi la bombolla política no ha esclatat. I jo crec que és moment, en aquest debat que s'ha produït i que s'està produint sobre també el sistema autonòmic i com es pot revisar i millorar aquest sistema, i sobretot reduir despesa, és el moment de veure com aquesta bombolla política esclata políticament i la portem a una adequació de la realitat econòmica del país. Per tant, nosaltres estem d'acord amb el president Zapatero en tant en quant s'ha de complir amb els criteris de dèficit a totes les comunitats autònomes. No només l'Estat se li ha de demanar que es redueixi, que ja, lògicament, ho ha de fer i ho està fent, sinó també les comunitats autònomes ho han de fer, perquè avui dia, gairebé el 40% de despesa, gairebé el 50, 40% de pressupostos a nivell global d'administracions, recau sobre les comunitats autònomes. I, per tant, també les comunitats han d'adequar-se a aquest nivell. I nosaltres estem d'acord que es fixi un sostre de dèficit públic per les comunitats autònomes. I el que em sembla increïble és que els que governen la comunitat autònoma no ho vulguin, perquè aquells que han estat criticant Convergència i Unió, les despeses, el dèficit, en aquest cas, del tripartit, ara són els que criden i posen el crit al cel perquè el president de govern diu que s'hauran d'adequar les comunitats autònomes a un dèficit. És normal, si no, no tindríem un estat articulat, si no, cadascú aniria a la seva i no podríem treballar per sortir d'aquesta crisi. Per tant, em sembla de lo més lògic el que proposa el president Zapatero. Llàstima que el president Zapatero proposi ara. Eh? I no hagués proposat quan va començar el seu mandat i ha col·laborat, sens dubte, també en aquestes despeses i en aquest increment del dèficit que ell ha autoritzat a moltes comunitats autònomes. Per tant, el president Zapatero el que diu avui estem d'acord. El que passa que és incoherent amb el que ha fet fins ara. Però tant de bo, eh? com es diu en castellà, més vale tarde que nunca. Doncs això, més val tard que no, que no, que, que, no faci mai. Per tant, estem d'acord amb el que diu, però també li, li direm, i li diem clarament al PSOE, que ells han estat qui han col·laborat, qui han autoritzat aquestes despeses i els seus governs socialistes són els que han encapçalat també aquesta despesa. I, evidentment, les mateixes paraules serveixen pel senyor Aznar i les lliçons de reducció del dèficit públic que ens va donar l'altre dia. Ho dic irònicament, lògicament, perquè les seves comunitats autònomes, del PP, són i algunes encapçalen el dèficit públic a Espanya. Per tant, benvinguts aquells que demanaven, o aquells que han col·laborat, millor dit, en aquest dèficit. Benvinguts els que demanàvem austeritat, benvinguts els que demanàvem coordinació dintre l'Estat, benvinguts els que demanàvem un sostre perquè totes les comunitats es sotmetessin a aquest sostre de dèficit. Però el que cal fer-ho ara és que no només quedin en paraules, sinó en fets, que no només quedi en precampanya autonòmica, com estan fent ara el PSOE i el PP, que quedi realment en una modificació, en una revisió real d'aquests dèficits públics i d'aquestes despeses a nivell autonòmic. Per tant esperem, a diferència del que diu el senyor Homs, que ell diu que espera que això només sigui un, un titular electoral, nosaltres esperem que no, que sigui realment una revisió real, tranquil·la, però de veritat, del que suposa controlar el dèficit en un estat. I per tant nosaltres eh, estarem d'acord amb totes aquelles mesures que es plantegin al, al govern de la Generalitat, estarem d'acord, i ja ho avancem, que puguin anar aquest control, aquest control progressiu del dèficit a Catalunya. Sabem que som una comunitat endeutada, molt endeutada, advertia el senyor Mas i el seu govern que tenia en 50.000 milions de deute, doncs jo no sé quina és la por del president Mas a aquest sostre de dèficit. Si realment ell diu que vol aprimar aquest dèficit, doncs jo crec que no s'ha de preocupar, o no s'hauria de preocupar. Ara, si no està disposat a fer-ho, o només vol fer-ho amb els drets socials, i no vol fer-ho amb estructures polítiques, i no vol fer-ho amb els Consells Comarcals, i vol posar en marxa també les vegaries, i no vol parlar ni sentir parlar de reduir despeses innecessàries a la Generalitat, doncs llavors serà més complicat. Però si està disposat a fer-ho, jo crec que el president Mas no hauria de tenir cap por. Per tant, la sospita és que potser no està disposat a retallar certes partides pressupostàries que no són necessàries pel benestar Finalment. diari dels ciutadans. Només volem fer també una valoració breu eh, i esperem que demà hi hagi la votació d'un dels temes que, lògicament, com vostès saben, afectaven el nostre grup, els Ciutadans, en aquesta cambra. Per tant, nosaltres celebrem que demà, si finalment ja es, es vota aquesta proposta de modificació del reglament, doncs celebrem que el sentit comú hagi primat sobre cap mena d'interès partidista, sobre cap mena d'altres interessos perquè no pugui funcionar bé un grup parlamentari, o en aquest cap, cas el que seran dos subgrups parlamentaris. Per tant, nosaltres celebrem això, Creiem que la demanda que feia Ciutadans de poder treballar amb autonomia, amb tranquil·litat i poder representar els nostres 110.000 votants, igual que ho farà l'altre subgrup parlamentari, entenc, és una proposta que no perjudica a ningú, és una proposta que ens permet simplement treballar, eh? Tampoc és, lògicament preferiríem tenir un grup parlamentari o estar en un grup parlamentari i no en un subgrup parlamentari, però en qualsevol cas crec que és una solució pragmàtica i real eh, adequant al reglament a la realitat d'aquesta nova cambra, amb set partits a la cambra, amb sis partits a l'oposició, i per tant, en aquest sentit, doncs, bueno, celebrem aquesta situació i esperem que aquest canvi ens permeti treballar amb normalitat i amb tranquil·litat, com vam fer també durant anys i com ara volem fer en aquesta legislatura. Res més, si tenen alguna pregunta, si necessiten algun tall en